Bueno, a veure com quedarà aquesta gravació, veus? Això és tot el que feu quan estàs volant. Perquè allà el Joan també... I no sé per qui deu estar el Joan. Veus allà les muntanyes, el pantano, Organyà, el camp d'aterratge que és per aquí baix, a veure. És aquí baix, per aquí baix deu estar. Veus, i això és l'Ovari. Aquest pot saber l'alçada que estem, eh? Veus totes les cintes, per aquí el pilotes, veus? Perquè el millor és la vela. I aquí seria el nivell per a caigude. Bueno,